Y después ya os iremos compartiendo el material. Bueno, ese era un primer anuncio. Luego, bueno, la otra cuestión y más importante aún, agradeceros un poco la respuesta a la convocatoria de este curso. La verdad es que estamos muy sorprendidas de la respuesta, con las fechas que corren y los tiempos así tan apretados que tenemos y todo. Hemos tenido una muy buena respuesta y la verdad es que estamos muy, muy sorprendidas y por eso os agradecemos que os hayáis apuntado y hayáis respondido así a la convocatoria. Ahí la verdad es que de las plazas que más o menos teníamos contempladas están superadas, con lo cual es un reto poder reorganizar un poco cada una de las sesiones, porque es cierto que también siempre hacemos una apuesta que sea bastante participativo y de mucha interacción, con lo cual, bueno, será un reto poder hacerlo. Y nada más, bueno, ya más adelante mis compañeras, bueno, ya se irán presentando. De momento, hoy estaremos aquí un poco hablando y dinamizando la sesión Clara Masip, Marina Caireta de la Escuela de Cultura de Pau y yo, y después un invitado especial que llegará un poquito más tarde, que también se integrará a la parte formativa. Yo lo que haré será presentar un poquito el marco en el que se desarrolla esta formación y las entidades que estamos participando o que hemos impulsado esta sesión. Bueno, la bienvenida y la presentación. Decir también, bueno, el curso es en catalán, o sea, será la lengua vehicular será el catalán. Yo especialmente, bueno, haré mis intervenciones en castellano, pero preguntas, interacciones y todo, sobre todo son en catalán. Para la sesión de hoy, más o menos este sería el programa. Bueno, daros la bienvenida, explicaros un poco el objetivo del curso, también repasar un poquito las expectativas que cada una de vosotras tenéis. Más allá de que hay unos objetivos del curso, pues siempre también intentamos consultaros también vuestras expectativas y si en la medida de lo posible en la programación de cada una de las sesiones podemos responder alguna expectativa o algún objetivo que tengáis también adicional, pues lo podemos incluir. Y por ser la primera sesión, pues pensamos también provocar un poco como alguna primera interacción entre las personas que participamos de este curso. Y después, bueno, también la apuesta o el marco conceptual en el que más o menos nos iremos moviendo, que es cómo incorporar la educación para la justicia global, como le llamamos a la apuesta, dentro de las áreas y de las disciplinas STEM. Que bueno, que esto ya más adelante lo veremos. Bueno, pues presentar por parte de las entidades que
que impulsan esta formación. Por un lado, EduAlter, en la cual yo participo, y Clara, que más adelante también hablará. Bueno, EduAlter es una asociación, es una entidad catalana fundada en 1999 y sobre todo, bueno, básicamente a lo que nos dedicamos es a sistematizar y difundir materiales didácticos y propuestas educativas vinculadas a temáticas diversas como puede ser la educación para la paz, la interculturalidad, la promoción de los derechos humanos, bueno, etcétera, ¿no? Una gran cantidad de temas. Y más allá de la sistematización de materiales y de la difusión, a partir de algunos años también pues, nos hemos dado la tarea bueno, de promover procesos formativos y de reflexión, en particular en el ámbito de la educación formal, eh, para mirar de cómo incorporar estas perspectivas dentro del currículum formal, ¿no? de la educación y que no sean como actividades adicionales o los pequeños acciones que se van haciendo, ¿no? Que dejen de ser bullets y que formen parte del marco formativo del alumnado, ¿no? La otra entidad que impulsa esta formación es la Escuela de Cultura de Pau, que bueno, es un centro de investigación de la Universidad Autónoma de Barcelona. Impulsa, bueno, por un lado la investigación, la formación y en particular promover la cultura de paz y la transformación no violenta de los conflictos. También la Escuela de Cultura de Pau pues tiene diferentes actividades y en el ámbito educativo en particular, sobre todo, hace un trabajo de formación y acompañamiento a profesorado, también un banco de recursos y, bueno, sobre todo acompañamiento y asesoría en diferentes propuestas, ¿no? Y en particular en proyectos de convivencia. El tercer actor o el tercer elemento dentro de este impulso de esta formación es un grupo de trabajo que también las dos entidades, tanto EduAlter como la Escuela de Cultura de Pau, hemos acompañado, que es un grupo de trabajo de profes, de profesorado del ámbito STEM, que ya desde hace algunos años viene funcionando. No me extiendo mucho porque ya en la parte que corresponde al marco conceptual ya os lo explicará el Uriol. Pero básicamente es un grupo de profes apoderados y que bueno, han hecho esta apuesta del ámbito de STEM, intentar también vincularlo a todas las propuestas de justicia global y tener una mirada social de la educación. Para explicar un poquito en el marco en el que está esta formación, es un proyecto que nosotros llamamos STEM por la emergencia climática, y es básicamente cómo desde el ámbito de las disciplinas o de las materias científico y tecnológica se puede abordar el tema de la emergencia climática, bueno, desde una mirada crítica y en particular con una propuesta de justicia global y de transformación. El curso es una de las acciones de este proyecto y bueno, comento algunas de las otras acciones, sobre todo porque ya que estáis en esta formación y que seguramente iréis conociendo un poco más del resto de actividades del proyecto, pues también para que ya las conozcáis. Como decía antes, una parte importante es el acompañamiento que estamos haciendo las entidades, EduAlter y la Escuela de Cultura de Pau, a dos grupos de trabajo. Por un lado, el grupo de trabajo Edu Global STEM y otro grupo de trabajo que desde el curso pasado también está funcionando y que, bueno, se llama Ecofemi STEM, que es un grupo de profes que, bueno, también desde el ámbito de STEM están trabajando cómo incorporar la mirada ecofeminista al aula, ¿no? Estos dos grupos de trabajo de cara al próximo verano están, bueno, junto con las entidades, estamos preparando lo que será la segunda escuela de verano, en el que, bueno, es un proceso también que diseñamos y trabajamos y concretamos conjuntamente de acuerdo a las necesidades formativas de los grupos. Y que se abre, también se abre a más profesorado interesado en estos temas.
Otra parte del proyecto también es sistematizar experiencias que ya se están llevando a cabo, prácticas educativas que ya funcionan en las aulas y que por parte de Dualter las incorporamos en lo que nosotros llamamos una guía de orientaciones que también sirve para difundir experiencias y buenas prácticas, lo que se le llaman las prácticas de referencia. Y por último también comentar que dentro del proyecto, que este proyecto está financiado por el Ayuntamiento de Barcelona, el área de cooperación internacional y justicia global, y, y la Dirección de Cooperación del área metropolitana de Barcelona también. Un plus adicional del proyecto es que también nos permite acercarnos a diferentes propuestas de activismo ambiental, tanto de nuestro entorno como del sur global. Y una propuesta también al profesorado en el ámbito, bueno, en el ámbito formal es poder contar incluso con testimonios de activistas ambientales de diferentes territorios que si hay interés, lo comento aquí porque si hay interés por parte de alguien de contar con estos testimonios en el aula, pues a través de nosotros también se puede vehicular este trabajo. Seguramente a lo largo del curso, en las próximas sesiones, pues os iremos comentando. De hecho, hay una sesión, en la sesión 4, donde justamente tendremos un diálogo entre un activista ambiental de aquí del territorio del Estado español y bueno, ya tenemos confirmada quién será la activista de Ecuador, de Acción Ecológica de Ecuador. Y será muy interesante el diálogo y seguramente de ahí saldrán como diferentes perspectivas y miradas que a lo mejor convendría también incorporar. Yo creo que ya no me dejó nada y ahora le pediría a Clara si nos puede explicar como el contenido del curso, objetivos y demás. Gràcies. Gràcies, Mariano. Hola, jo sóc la Clara, bueno, ja ens hem presentat, de Walter, i us explicaré una mica el programa del curs, que tot i bueno, que ja l'heu rebut per correu electrònic, però amb alguns detalls més i potser si voleu després també fer preguntes i poder aclarir dubtes. Els objectius són aquests dos grans objectius que veieu aquí, no? D'una banda, facilitar eines i recursos per treballar l'emergència climàtica, fer-ho amb aquest enfocament crític i transformador. I un altre gran objectiu és aquest doncs, de promoure una visió de l'educació ambiental en general, però també de l'emergència climàtica específicament, que incorpori aquesta doble perspectiva de justícia ambiental, justícia global. Llavors, com ja heu vist, en el programa són 6 sessions que us proposem. Es poden fer independents i també hi ha l'opció de fer el curs complet. Les persones que esteu fent el curs complet, que us heu inscrit com a docents, ja sabeu també que està acreditat pel Departament d'Educació a través del CRP de les Corts i que té aquest format de com 25 hores, no? Que tindrem les 15 hores de treball conjunt, online, i 10 hores de treball autònom. El treball autònom ja n'anirem parlant, però el que us proposem és que a partir de l'última sessió del curs, que només anirà adreçada a les persones que feu aquesta modalitat de curs complet, elaborareu una proposta didàctica que implicarà dissenyar-la, però també aplicar-la a l'aula. I una mica aquestes 10 hores serien el treball de disseny, de planificació i d'aplicació de la proposta didàctica que elaboreu al voltant de la temàtica que us interessi que hem estat treballant durant aquestes 5 sessions. Llavors, la programació del curs. Avui tindrem aquesta sessió així com una mica més de marc conceptual, de què entenem per educació per la justícia global i com ho vinculem amb les àrees científico-tecnològiques, amb les àrees STEM. La idea d'aquesta sessió, que primer no estava prevista, la vam incorporar a posteriori, és justament per totes aquelles persones que potser no heu treballat abans amb aquest enfocament o no heu fet la vinculació STEM-justícia global i llavors una mica per compartir aquesta perspectiva, aquesta visió. A més, justament, com ha explicat el Mariano, un dels actors importants d'aquest projecte són els docents de secundària STEM que estan en el grup de treball aquest de Global STEM
i, per tant, doncs, hem convidat a un representant d'aquest grup, l'Oriol Guinart, perquè ens expliqui, perquè ja porten com 4 anys treballant amb com vincular les àrees STEM amb la perspectiva de justícia global. La sessió del dia 1 de febrer, la següent, doncs continuem amb aquesta idea de donar marc, de com entenem el tema de l'emergència climàtica, no només com un tema estrictament ambientalista, no? Sinó que com una qüestió també social, educativa rellevant. És com anar més enllà i tenir aquesta visió més ampla de justícia ambiental i de justícia global. I aquí comptarem amb 3 persones que estan en el grup GRESCA, que és un grup de recerca en educació per la sostenibilitat, escola i comunitat de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està format, és un grup molt divers, està format per docents de diferents disciplines vinculats a formació de professorat, tant de ciències experimentals com de ciències socials, professionals del món de l'ensenyament, de l'educació ambiental i també estudiants. I aquí vindran 3 persones d'aquest grup, que són el Germán Llerena, el Quique Molina i el Miquel Vallmitjana, per explicar-nos una mica aquest enfocament. Ara, tenim el Miquel Vallmitjana en el grup, està aquí a la sessió. Hola, Miquel. Hola, Miquel. Encara no m'he mirat tota la llista de participants. Doncs res, el proper dia el tindrem de protagonista de la sessió. La sessió del 8 de febrer, ja ens ha explicat, ens ha avançat una mica el Mariano, la idea és aterrar aquest plantejament com més d'enfocament de justícia global, justícia ambiental, el que són ja pròpiament l'activisme ambiental. I per això proposem també que siguin visions diferents des d'aquí, però també des d'altres països. I llavors el que farem serà convidar a una persona d'Acció Ecològica d'Equador, d'Oil Watch, la Ivonne Yáñez, i després una persona d'aquí, d'Ecologistes en Acció d'Estat espanyol, encara per concretar. I una mica la idea d'aquesta sessió del dia 8 és fomentar també la mobilització, l'acció per transformar en relació a la qüestió ambiental i de l'emergència climàtica. El dia 15 de febrer, la idea és portarem a una persona, l'Anna Pujol de Resilience Earth, que és una cooperativa especialitzada en gestió del canvi, resiliència comunitària, economia social i solidària, com a eines per la transformació tant social com ecològica i econòmica, perquè ens pugui aportar aquesta visió de com treballar amb les persones que, si som docents d'alumnat o altres grups en altres àmbits educatius, que davant de la qüestió de l'emergència climàtica, molt sovint tenen emocions d'angoixa, d'impotència, que d'alguna manera generen bloqueig i paràlisi. Això és, fins i tot hi ha un concepte que és el d'ecoansietat, que està com definint aquesta angoixa que genera moltes vegades el tema de l'emergència climàtica en infants i adolescents, en adults també, però d'alguna manera estem en aquesta franja d'edat. I la idea d'aquesta sessió del dia 15 de febrer és justament treballar les emocions, com abordar-ho, com acompanyar a poder treballar des d'altres emocions més proactives i més apoderadores davant d'aquesta qüestió. El dia 22 de febrer es tracta sobretot de donar eines per fomentar la presa de consciència sobre la pròpia capacitat de produir canvis. I de produir canvis no només a nivell individual, a través de petites accions o de canvis d'hàbits, sinó canvis a nivell global. Llavors serà una sessió sobretot orientada a això, a facilitar, donar eines per apoderar en aquest sentit de ser capaç de produir, d'incidir en els organismes que són capaços de fer aquests canvis com més a nivell estructural. I aquí ens acompanyarà la Laura de l'Orden, que crec que també està a la sessió. Hola. Sí, bona tarda, que em surt un altre nom. I hi ha la meva companya de Mel també, que també es diu Laura i que també està per aquí.
Esteu les dues Laures de Mel. Sí. Val. Doncs Correcte. això, d'aquesta Gràcies. associació de Mel Educació Ambiental per la Justícia Global, que és una entitat que doncs, això es dedica a dissenyar activitats, tallers, projectes, materials sobre el tema d'educació ambiental i justícia global. I ens acompanyaran el dia 22 de febrer. I l'última sessió és aquesta que ja us he avançat una mica, que aquesta només aniria adreçada a les persones que feu la modalitat de curs complet i té un format de taller, és un dissabte al matí, perquè pel format que es requereix doncs, més hores, més dedicació, i justament es tracta doncs, de fer acompanyar-vos en aquest procés de planificar i dissenyar una proposta didàctica i fer-ho doncs, també podent incorporar metodologies transformadores i criteris globalitzadors, no? Perquè realment després sigui útil per poder-ho treballar a les aules com un projecte o en el format que considereu dissenyar. I per aquesta última sessió, taller, també tindrem també vindran dues persones del grup de treball de Global STEM, la Núria Garcia, que també està per aquí, em sembla. Sí, hola. Hola, Núria. I el Jordi Moner. Una mica aquesta és la proposta de programa. Ara, en tot cas, si teniu alguna pregunta o dubte ho podem resoldre ara, si us sembla. I si no, ja li passaria la paraula a la Marina. Ara no comentes que després les 10 hores van relacionades amb aquesta última sessió? Com? Les 10 hores no presencials. Sí, ho he explicat abans, però ho puc repetir. Sí. Les 10 hores de treball autònom per les persones que volen accedir a l'acreditació del Departament d'Educació, hi ha unes 10 hores de treball autònom, consistirien en, primer, participar en aquest taller, que és on començaríeu a dissenyar la proposta didàctica, i després aplicar-la. Unes hores després, suposo que acabar de polir el disseny, perquè al taller potser no hi ha temps suficient, i aplicar-la. Fer algun tipus de treball a l'aula. Doncs, Marina. Aleshores, segueixo jo. Maria, Sí. pots treure, sisplau, la presentació? Que vols dir alguna cosa? Un moment. No, es que os queríamos también pediros. Bueno, paso Marina y después te doy la palabra. Perdó, que és veritat que... Vale. Bueno, por intentar un poquito como adaptar la situación de esta formación, deciros también que desde Dualter y la Escuela de Cultura de Pau somos más de formaciones presenciales y de contacto cercano y de dinámicas participativas utilizando el cuerpo, pero bueno, nos tenemos que adaptar. Sin embargo, bueno, no queríamos dejar pasar la oportunidad de poder interactuar, una primera interacción, sobre todo en lo que tiene que ver a vuestras expectativas. Y os queríamos pedir una dinámica muy sencilla, que es si podéis entrar al Mentimeter, que supongo que también ya es muy usual en el ámbito educativo. Y la clave para entrar es 7235323, y seguramente os encontraréis pues con una primera pregunta. No sé si podéis entrar o si más o menos os da acceso. Yo voy hablando porque seguramente ya no me seguís en la pantalla. ¿Sí? ¿Funciona? ¿Funciona? Vale. Pues queríamos proponeros si nos podéis contar en 1, 2 o 3 palabras qué es lo que os gustaría encontrar en este curso. No sé, por conocer un poco vuestras expectativas o qué es lo que esperáis del curso, ya que más o menos os hemos presentado el programa y los objetivos, pues a veces también enriquecer con vuestras expectativas, ¿no? ¿Qué es lo que buscáis aquí?
nosotros también nos viene bien por eso lo que comentaba antes, de poder, en todo caso, si podemos, dentro de la programación de cada sesión, incluir alguna petición o alguna necesidad especial que nos podáis compartir. Dejamos un minutito, son 3 preguntas, digo, tres palabritas, tampoco no hace falta extenderse demasiado. Un minutito más. Yo veo por aquí que van llegando respuestas. Igual, antes de compartiros las respuestas, si queréis, estáis de acuerdo, a ver, estoy viendo algunas caras, parece que ya más o menos todo el mundo lo ha hecho. Sí. Tenemos una segunda pregunta. Si hay una persona que quiera meter la última palabra, ¿lo puede hacer ahora? Calle para siempre. Vale. Pues os pongo otra pregunta y así cerramos esta parte de expectativas. ¿De acuerdo? Venga, ahora allá va la segunda parte. Creo que en todo caso tenéis que... No sé si hay que refrescar la pantalla o volver a... ¿Veis la segunda pregunta? No. Ahora sí, ¿se ha actualizado? No, tampoco. Ja va, eh? ¿Perdón? Ara sí. Ahora sí, ¿no? La Sí. segunda ya está. ¿Veis? Vale, no, yo veo que están llegando las respuestas. En todo caso, ahora, si me dais un tiempo, yo las recojo, Marina, y entonces ya, ahora sí ya te paso la palabra. Vale. Aquí. Molt bé. Vale, doncs, ara us veig a tots, que bé, que xulo. Val, jo faré... Per nosaltres ja, no sé si ja ho han dit la Mariana i la Clara, és important també en aquest projecte fer xarxa entre professorat STEM, que és el que doncs, des del grup EduGlobal i des del grup Ecofemi doncs, estan fent i ens agradaria que s'ampliés i per tant per nosaltres és important el primer dia poder-nos posar una mica noms i cara aquí estem aquí. És una mica difícil per com és la cosa, però ho intentarem. Aleshores, farem 2 exercicis per conèixer-nos una mica. Un serà en gran grup i l'altre serà en petits grups.
En gran grup el que us demano és que agafeu tothom un paper en blanc i algun retolador que tingueu a mà. No m'he preparat. Vale, el teniu? I llavors és tan senzill com que posareu 4 coses, us demano que poseu. Així lletra Ben gran, perquè la idea és posar el nom, el centre del que vinc o la institució de la que vinc, el poble, el municipi i l'especialitat, si sóc de tecno, si sóc de química. Llavors, jo, per exemple, he fet això, no sé si ho veieu. La idea és que ho fem... No sé si ho veieu, si és molt així. Com que si ens dediquem a estar tota l'estona parlant, fent una roda de paraules, són molts, doncs farem això i el que farem és una foto, pantallazo, per poder-vos enviar. És una mica així... Ara em veieu una mica. Ara ho faig millor, Bueno, cadascú... si em retiro una mica potser estic millor, oi? Bueno, em poso d'exemple. L'altre he posat el nom, el lloc d'on vinc, el poble del que soc. Veu bé, Clara? La ratlla de baix de tot, com que hi ha el nom, no es llegeix bé. L'hauries de pujar una mica, però llavors et taparàs molt la cara. Doncs feu la lletra 2. Ara, potser sí, millor. Apropis tant. Sí. I quan ho tinguem, Posa't una mica. una mica per la pantalla, a veure qui som. Vale, ja veig a l'Helena Ferreries, de l'Institut de Montmeló. Si us hi caben 2 coses i no 3, doncs en poseu 2. I a la Cristina León, del Marc de Mata, també del nom. el tenim escrit, potser ens el podem saltar, si veieu que... L'Àngel Valverde Castellbisbal de Biologia, molt bé. L'Institut Castellbisbal, el Mariano de Duarte de Cardedeu. Mira. L'Enric Castellà. Clara, pots fer pantallasso? A veure... Wow, la segunda pantalla está a tope. Vinga, Kim, vinga, Kim. L'Enric Castellà, la Cecile. Mira que xula la Sílvia Porter. Es veu filosofia i cultura i valors. La Patricia Palatit, la Laura Macià. A veure si ens podem... Si acabem full i cara una mica. Vale. Cara, faig una mica. Ai, Pati, tranquil·la, no et preocupis, que la Pati diu que està amb el Mòbil i no pot. No sé si podeu xafardejar una mica, si... Clara, quan tinguis això ens avises. I si voleu això, us donem... Bru, te hace mucho... N'hi ha que es veuen molt bé i n'hi ha que costa més de veure, Ja està, la pantalla ja la tinc guardada. Hay 2 pantallas. Mira, però n'hi ha bastants que es veuen bé, Vale, com ho teniu? Era... Esteu xafardejant, oi? Una mica. Doncs donem un moment més perquè xafardegis, no? Sí. Tecnologia... Economia, també. Que guai que hi hagi gent d'economia i de filosofia, no? Molt bé. De bio... Molt bé. Veiem també així les cares. Almenys ens posem atenció en qui estem, no? I quines cares som. És que som un grup bastant gran i llavors és difícil trobar una activitat que ens podem veure tots com a grup, però només posar-nos atenció ja
Val. I ara el que farem és una activitat molt senzilla. Ens posarem en petits grups, he fet els grups aleatoris, però a cada grup hi ha una persona que sap més o menys què s'ha de fer. Val? Jo de tota manera us ho explico, és molt senzill. Bé, primer farem una primera roda de repetir el que hem posat en el paper, qui som, de quina àrea som o de quina especialitat som, de quin centre i de quin poble, i si volem afegir alguna més, i aleshores després farem un exercici, us faig el modelatge, si voleu, que seria, jo dic, de mi, dic 2 veritats i una mentida. I els altres heu d'endevinar quina és la mentida. Val? Això serà la segona volta. És a dir, jo dic, per exemple, he viatjat en globus, he fet educació ambiental a la República Dominicana i he estudiat una carrera científica. No, i he estudiat una carrera científica. Llavors, algú diria què penseu que és mentida. Uru, què penses que és mentida? Mariano, no cal que el posis, A ver. La carrera científica. No! A vegades t'ho porto molt amagat. Però no. És que he viatjat en globo. Ah, no? Mal fet. No he viatjat en globo. No sé si ho aguantaria, la veritat. Això seria la segona ronda, val? I la tercera ronda seria respondre quin ha estat el meu projecte d'aula o la meva activitat d'aula de la qual em sento més orgullosa. I 2 paraules de Per què? Què em va passar? Si és per la motivació de l'alumnat, perquè jo vaig aprendre molt, perquè ells van aprendre molt, perquè m'ho vaig passar molt bé, el que vulgueu. Val? 3 rondes. Nom, centre, poble, àrea, 2 veritats i una mentida i el meu projecte o activitat del qual em sento més orgullós. D'acord? Insisteixo, dins de cada grup hi ha algú que sap de què va i farà una mica la guia. Així que us hi envio, comptem que tenim uns 25-30 minuts, vull dir que teniu temps, i els grups són de 7 o 8 persones. I això, ens trobem Després i continuem. Sí? Alguna pregunta, alguna cosa? doncs endavant,
Falta un grup. Som 30, ara a la sala. 34. Ui, ja estem. Hola. Ja estem, no? Sí, 17. nosaltres... Hola. Hola. Ah, sí, primer. Doncs, bueno, com esteu? No cal que ho dieu només. És que sí que m'agradaria que respireu un moment a veure com esteu ara. Què ens passa, no?, quan tenim un espai de comunicació amb gent i compartim coses, no?, que ens mostren i que ens mostren, doncs, de les quals ens sentim contents. Aquesta seria una activitat apreciativa, no?, de coneixement i d'apreci. Són recursos que també podem adaptar a l'aula. Sí, yo sí que doy una cuota mensual, 5 euros al mes. ¿No? ¿No? Pues a ver si... O no? Tenim spam. Vale, doncs aleshores... En principi ens agradaria tenir temps per conèixer-nos més, però avui arribem aquí per donar pas a l'Uru, que ens situï una mica quin és el vincle entre STEM i Educació per la Justícia Global. Sí, Uru? Sí, a veure, hauria de compartir pantalla, suposo. Pots, Sí, crec que sí. Share screen. Vale. Espera't. Vale, d'acord. I ara, en principi, aquí ha de sortir un segon. Moltes coses obertes. Ui, un moment, que no em deixa aquí. Sí, es veu una presentació? Sí. Però no es veu el que toca. Un moment. Sé que no és això el que toca, sí. Vale, espera, que vaig a la 1, disculpeu. Molt bé. Doncs avui ens toca presentar Global STEM. El que hem fet és... Estem reciclant una presentació que vam fer pel CSIRE fa poquet, relativament poc, i m'han demanat, la Marina i el Mariano m'han demanat que ho presenti jo, i abans un disclaimer, ho faig amb molta vergonya perquè tenim presents il·lustres EduGlobals, com si passo full, veieu que això ho vam presentar jo mateix, però també en Felip, que el tenim aquí. Per tant, estic fent una presentació que vam fer amb el Felip, que la podia haver fet el Felip, però bé, m'ha tocat a mi, d'acord? Per tant, Felip o la resta, si hi ha qualsevol cosa, patinades, etc., m'aviseu, sisplau. Però us faig aquesta petita presentació. Endavant. Molt bé. Primer, el marc teòric, en què consisteix això de l'educació STEM i que promou les competències? Vale, STEM, suposo que aquí tothom ho sap, ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, i tot sovint, cada cop més, de fet ja està integrat, s'integren a les arts, d'acord? A dins de tot plegat. Llavors, no és sumar aquestes disciplines per separat, la ciència, la tecno, l'enginyeria, sinó la idea és que tot plegat quedi integrat en un grup, no? Una feina integrada, un canvi metodològic també al voltant que les activitats siguin significatives, que hi hagi cooperació entre docents i que es treballin sobre un context real. STEM voldria dir tot això. Molt bé. També és molt important l'alfabetització STEM. Les qüestions científico-tècniques sovint, i ens trobem, la majoria som del RAM i ho sabem, ens trobem que la societat de vegades no tothom hi té accés. De fet, estan visualitzades com qüestions complicades on hi ha gent que afirma que és de lletres, per exemple, i es separa absolutament d'aquestes qüestions, però molts dels problemes complexos i moltes de les desigualtats i moltes de les temàtiques d'actualitat tenen un component importantíssim de qüestions científico-tècniques i llavors per alfabetitzar a la població és molt important. Un moment, que és que no veig... I aquests problemes complexos també necessiten de solucions creatives i aquí de vegades entra aquesta... que de vegades no es llegeix només com fer servir les arts, sinó també i sobretot fer servir la creativitat. La creativitat en la resolució de problemes. Aquí teniu... Això és el que feia en Balkan, Zollman i la Digna Couso, que és una de les nostres grans mentores, doncs hi afegeix encara tot això. També STEM significaria que fos interdisciplinar, que tinguin accés a recursos privilegiats. S'entén que això són recursos molt lligats a vegades a la tecnologia
o la filosofia maker, però això no vol dir drons, no només vol dir drons impressors 3D, de vegades un recurs privilegiat pot ser un hort, o la natura al voltant de l'institut. Implica també, o hauria d'implicar que sigui cooperatiu, treball cooperatiu entre els alumnes, i aquí és on entren una mica els EduGlobals, que tot això s'ha de fer amb esperit crític i aportant-hi els valors. Llavors, tot aquest marc teòric sembla que s'està configurant al voltant d'aquest acrònim de STEM. Aquí teniu, ja veieu, les competències, al voltant de tot això també hi ha les competències de cada una de les matèries i, a més, aquestes competències del segle XXI, els 21 Century Skills, etc. O sigui, hi ha tot un moviment que està al voltant de tot això que són les STEM. Vinga. De què es tracta? Doncs alfabetització de competències STEM seria això, la capacitat d'identificar i aplicar o reflexionar sobre les maneres de fer, pensar i parlar de ciència, enginyeria i matemàtiques, que com la Digna ens va explicar a l'escola d'estiu famosa, que després us explicaré, no pensem igual els de ciències, les enginyeries de matemàtiques, com tampoc pensem exactament igual a la resta de disciplines. Llavors, és important ser-ne conscient com funcionen cadascuna de les disciplines a l'hora d'integrar-les, perquè això ha d'estar d'una manera més o menys integrada, però primer hem d'identificar com percebem la realitat cada una de les disciplines. I tot plegat per resoldre problemes complexos i construir solucions creatives i innovadores. Aprofitant, doncs, això, les sinergies personals, tecnologies disponibles i el que hem dit abans, de forma crítica, reflexiva i amb valors. Per tant, voldríem que els alumnes fossin capaços, o la població en general, fos capaç de treballar d'aquesta manera i identificar aquestes maneres de pensar, de resoldre problemes i, sobretot, de solucionar-los. Si us fixeu, té molt a veure tant la identificació i la identificació de com funciona la ciència, l'enginyeria de matemàtiques i també la resolució de problemes complexos amb les competències. D'acord? I fixeu-vos aquí, doncs, la manera de fer, pensar i parlar de ciència seria el marc de la pràctica STEM. La integració, quan parlem d'integració vol dir això, integrar aquesta manera de pensar. El repte i el context té a veure amb els sistemes complexos, els recursos disponibles apareixen aquí, ho dic perquè aquests termes van apareixent després, i la manera de fer crítica, reflexió amb valors, doncs tenen a veure amb això, ciència ciutadana, l'educació per la justícia global, etc. Anem-hi. Bueno, podeu veure, quan vam fer el curs, quan li preguntaven què era la justícia global a la gent, això s'ha maculat, però ja que ho tenim aquí, això és el que ens van contestar altres professors. Si ho haguéssim fet nosaltres, no ho sé, ja m'ho direu després, si haguéssiu contestat, o m'ho podeu dir ara, algú troba a faltar alguna cosa en aquest núvol, o hagués ficat una paraula diferent a la pregunta, què és per tu l'educació per la justícia global? No us veig ara mateix. No sé si algú hagués afegit alguna cosa. Això ho van fer abans de saber on es ficaven. Què us sembla? Tiro milles. Jo perquè soc amant i diria consciència, també. D'acord, per exemple. Havíem de ser conscients, sí. I responsabilitat, jo també diria. Molt bé. Sortirien altres coses, però al voltant ja es nota que vosaltres sou gent formada i la gent de l'altre curs també. La majoria de coses surten i aquestes que heu afegit també serien importants, consciència, responsabilitat, etc. Molt bé. Molt bé, nosaltres en què ens basem? Doncs agafem a la FEDE, una cosa que també fa vergonyeta, que el Mariano també podia explicar millor que jo. Doncs la FEDE és la confluència, la fusió de les ONGs, Mariano i la resta esteu per aquí, perdoneu, de les ONGs de desenvolupament, de drets humans i les ONGs per la pau, la Marina com a representant també. Doncs tot això en un moment donat es fusiona i es fusiona en una sola federació d'ONGs, 120 organitzacions, i recullen l'experiència, trajectòria associativa de totes aquestes organitzacions. I el que a nosaltres ens interessa és que comencen a treballar un marc teòric
del qual almenys al grup EduGlobal estem en bevem, més enllà de la nostra tradició com a docents, el fet que ens acompanyin a ONGs com l'Escola Cultura de la Pau o EduAlter, fan que aquest marc teòric també queda impregnat, ja ho veureu després, dins de tot allò que fem. I fins i tot de la nostra praxis i a l'hora de dissenyar activitats. Va. De què estem parlant? Fixeu-vos que això ha tingut una evolució. Primer, el concepte de justícia global és un terme que s'està construint i encara està en construcció. Però bé, la idea és que ve de la teoria de Rawls, de la filosofia política, i seria la recerca d'un món més just. Fer una anàlisi per un món just. I al llarg de diversos anys s'han anat repensant, s'han anat incorporant algunes coses, però davant la necessitat de crear polítiques locals i globals que puguin eliminar les injustícies. Aquest concepte del local, treballem des del món petit, des del més pròxim, per solucionar o amb idearis de justícia global. Global no només vol dir global de tot el globo terràquec, que també, sinó també justícia global vol dir que la justícia és per tots i tothom o no és justícia, en aquest sentit. Llavors, el global en el sentit de per tothom, per totes les persones o fins i tot per tots els éssers vius. Molt bé. Al final de 2014, i aquí venia la referència a la FEDE, arribem a això, la justícia global es defineix com una cosa que té com a objectiu la transformació de relacions de poder, que hi ha desigualtats arreu, mitjançant, entre altres, la redistribució de béns, l'educació per a una ciutadania global. I l'educació per a una ciutadania global és on estem. On estem al CEDU Globals, on esteu tots vosaltres que esteu participant d'aquest curs. Llavors, els darrers anys s'ha fet això, ens han fet seu el concepte de justícia global, com paradigma d'interconnexió dels éssers humans en buscar el reconeixement i la denúncia de repressió i injustícies arreu. I podíem afegir de tots els éssers humans i de tots els éssers vius al voltant del mateix concepte de justícia. És una estratègia per incidir en les estructures econòmiques, polítiques i socials, qüestiona els models de vida i desenvolupament actuals, tant individuals com col·lectius, i busca transformar relacions de poder. Aquesta és la idea. Per tant, si hem d'educar per això, doncs entenem que l'educació per la justícia global hauria de ser tot això, El coneixement i anàlisi crítica de la realitat que vincula l'acció local amb la seva dimensió global, allò que dèiem del local fa un moment. La finalitat és promoure consciència crítica envers de les causes que generen desigualtats, conflictes i injustícies i contribuir a canvi d'actituds i pràctiques, i aquesta part és important, que han de fer possible una ciutadania responsable, respectuosa i compromesa amb la transformació social. Tot això de Rubio i Lucchetti, del 2016. Hem marcat el tema del canvi d'actituds i pràctiques perquè de vegades, quan treballem aquests temes a nivell docent, estem bastant acostumats a promoure la consciència, en el sentit que de vegades, segons quins centres, estic segur que vosaltres no. Portem una persona que ve a fer una xerrada i que els nanos es conscienciïn, però tenim el dubte de si incideix molt en canvis d'actituds i, sobretot, menys sovint, ho portem a la pràctica dins de l'entorn proper del centre. I això estaria bé que de vegades ho anéssim practicant. Avancem. Això ens inspira molt, Això quan ho vam aprendre els que som profes fa relativament poc, venim del món de les ONGs, doncs tindríem aquí les dimensions, a part de les dimensions que ens toquen per matèria, les dimensions que tindria la justícia global, que és una mica el que estava descrivint abans. Per una banda, la sensibilització. Això normalment, poc o molt, als centres educatius es fa en algun moment. O estem acostumats a veure. Això que ho deia, doncs portem una persona que ens explica una problemàtica social o expliquem a través d'un vídeo, explica el professor una problemàtica, estem força acostumats. El termes d'educació i formació en principi seria el nostre negociat i per tant, doncs bé, sí, és veritat, està incorporat als currículums, de certa manera, alguns dels aspectes del que és la justícia en cadascuna de les disciplines. El que hi ha, els de ciències de vegades fem o estem més acostumats i de vegades no tant en altres disciplines, és investigació. O sigui, al voltant d'un problema
intentar investigar-lo més enllà de fer una recerca bibliogràfica o per la Wikipedia, sinó realment doncs, establir mètodes d'investigació per veure fins quin punt aquest problema és o no és, etc. I fins i tot aplicar-hi aquí el mètode científic, els que som de carreres de ciències. El que molt sovint nosaltres mateixos també és el que ens costa més és demostrar i avaluar si això ha tingut una incidència o mobilització social. O sigui, allò que hem fet a l'aula ha sortit de l'aula, o no cal, de l'aula almenys. No cal que surti ni tan sols al centre, però realment ha sortit i hi ha hagut un canvi en la realitat de la comunitat educativa en aquest cas, un canvi en el barri. Ens costa més i està bé tenir-ho en compte i avaluar-lo. Aquestes serien les dimensions que hauríem d'afegir a tot el que fem que ens ve del decret, etc. Aquesta és la nostra proposta dins del marc teòric. La FEDE ara recentment ha fet aquests 2 infogràfics, que ara ho veurem més petitó, però volíem, doncs serien aquests, quins són els objectius de justícia global i quines són les claus per posar en pràctica l'educació per la justícia global. Per una banda, pel que fa als drets, doncs el tema de les relacions de poder, drets i governança, aquest seria un dels objectius. La justícia econòmica i social per a totes les persones, la perspectiva feminista, la pau i la no violència, la interculturalitat i la justícia ambiental. D'acord? Aquí hem d'anar en compte, almenys els que som de ciències naturals, que sempre tirem per la justícia ambiental, i està bé tenir en compte que hi hagin també altres d'aquests aspectes. Aquí estan descrits, això si voleu ho endreçaré una mica més i us ho puc passar. I per altra banda, les claus, perquè tan important com el què, que serien els objectius, està el com. Doncs s'intenten portar a la pràctica d'aquesta manera, educar amb aquest concepte que allò que és educatiu és polític i, per tant, això no vol dir fer proselitisme, però no vol dir tampoc defugir que qualsevol fet educatiu és polític, tant el que s'està dient a nivell de continguts com la manera com s'està portant a terme. Segon, educar per la consciència de la interdependència i la ecodependència, 2 conceptes que hem anat a acollir de les ecofeministes. Interdependència, suposo que ho coneixeu tot, però per si de cas, que vol dir que totes les persones depenem d'alguna manera d'altres persones, ja sigui quan som nadons o grans, o ja sigui durant tota la vida, uns depenem dels altres. I l'ecodependència, que totes les persones depenem d'un medi on estem immersos i sense el qual no podríem viure. Les ecofeministes insisteixen molt sobre aquest punt. Després, desaprenem una manera de mirar el món, estem immersos, hem nascut i hem crescut dins d'una societat capitalista que té una sèrie de valors associats i una manera de mirar el món i hem de fer el procés, i aquest procés no és directe, d'anar desaprenent aquesta manera per aprendre la manera nova de mirar el món. I si se'm deixa afegir, sent generós amb les nostres contradiccions, perquè no deixem de venir d'on venim, i anar caminant en aquesta transició cap a desaprendre una manera per poder anar cap a l'altra. Aprenem col·lectivament i, per tant, si això és el que diem quan fem activisme, també ho hem de portar a la pràctica quan estem a l'aula. Per tant, aprendre col·lectivament vol dir deixar que els alumnes també aprenen col·lectivament i, fins i tot, en algunes ocasions, tu ser un més en aquest aprenentatge conjunt. Quan d'alguna cosa no en sabem ni nosaltres ni els alumnes, doncs potser ells també es poden ensenyar coses a nosaltres. Eduquem amb la tribu, per tant hem de teixir complicitats i comunitats educadores, això vol dir treballar al barri, treballar internivells, etc. Actuar com a forma d'educar, allò que dèiem, allò que fem acaba sent l'important i, per tant, de vegades hem de provocar que els alumnes, en aquest cas, facin, actuïn, provin, fins i tot s'equivoquin. Transformar la nostra realitat més propera, això també és important i, per tant, hauríem d'incidir fora de les aules. Treballar pels processos i no pels resultats, de vegades no ens en sortirem, però serà important el que hem viscut, els aprenentatges que hem fet al durant. No defugir la complexitat, perquè la societat és complexa i, per tant, hi ha conflictes i hi ha discrepàncies
que són benvingudes, i etc. I no oblidar-nos, de vegades els que venim de ciències ho fem, dels científics-tècnics, de que hem de posar allò que diuen del cap, el cor i les mans, i de vegades ens quedem molt en l'esfera intel·lectual del cap, però també hi hem de posar la ment, hi hem de posar el cos, i l'emoció, i el cor, perdó, hem de posar el cor i l'emoció, i les mans o el cos, aprendre fent, aprendre sentint, a part d'aprendre pensant. Molt bé. Llavors, ja des del principi de Global STEM treballem a partir d'aquests 6 eixos, que fixeu-vos que semblen molt dels anteriors, que vam extraure d'aquest llibre, Competències per transformar el món, i fixeu-vos que són els d'abans, perquè els tingueu més clarets: ciutadania, drets i governança, l'eix de gènere, sostenibilitat econòmica i social, la cultura de la pau, la interculturalitat, medi ambient, territori i naturalesa. Molt semblant a la roda que veieu abans. Quan fem una activitat EduGlobal, intentem veure si toca algun d'aquests 6 eixos a part de l'activitat en si, o si toca un principal i alguns tangencialment. Molt bé, i sovint solem usar aquest tipus d'estratègies molt diverses per treballar amb coherència els continguts, el que dèiem, amb el com i no amb el quan. Doncs fent això, anàlisi crítica de realitat, indagació, interdependència positiva, autoconeixement, desenvolupament personal, diàleg i participació, transformació social comunitària, aprenentatge servei, etc. Diverses estratègies on és adequat treballar aquestes temàtiques de justícia global aplicada a les STEM. Els projectes d'educació per la justícia global, el que dèiem, és tan important el com el què i el per què, la metodologia ha de ser coherent amb l'objectiu, l'aprenentatge i l'avaluació. Hauríem de poder avaluar coses com la solidaritat o poder avaluar coses com la justícia, perquè si no la Neus Sant Martí ens diu que si no ho avaluem no existeix, i per tant hauríem de fer un esforç. Això costa molt, encara estem en camí d'intentar avaluar aquest tipus d'aspectes. Després, implica una certa interdisciplinaritat. A part d'això de l'ESTIM, sobretot també es toquen molt aquestes temàtiques amb les ciències socials. A vegades fem broma que si hem de fer STEAM a mà o si hem d'incorporar l'art científico-tècniques, les ciències socials, només ens falta incorporar les llengües i ja ho tenim tot, llavors fem un projecte integral. Però sí que és veritat que els termes de justícia global estan íntimament lligats amb les ciències socials. Solem orientar-nos a l'acció i a les situacions de desigualtats, conflictes i injustícies, amb el conflicte que això suposa. Acostumem a implicar el desenvolupament del diàleg entre persones i cultura, la negociació, l'alteritat, les tècniques de comunicació assertiva, etc. I per això, normalment, en algun moment apareix el treball cooperatiu i la interacció social, perquè és clau, perquè si no moltes de les coses que estem parlant no es podrien fer. Més coses. Llavors, tot plegat junt, Estem per la justícia global. Doncs bé, ens podria associar d'altres perspectives, com la ciència ciutadana, controvèrsies, que de vegades hi ha gent que fa les mateixes coses des d'aquestes etiquetes. Doncs seria això, un treball de justícia global que pot partir d'una controvèrsia vinculada a una injustícia o iniciar un treball de ciència ciutadana, etc. També pot implicar el treball del disseny tecnològic. Això els companys de Tecno ens ajuden molt, procés tecnològic o design thinking, per abordar una necessitat o una comunitat per al seu desenvolupament. Podem dissenyar estris que ens puguin servir per a aquestes finalitats. O una proposta basada en l'acció, que té a veure amb l'aprenentatge servei i també com per exemple el servei comunitari podria ser. Ara això és una oportunitat secundària, ja ho sabeu tots. Sí? Esteu bé? Vaig fent, Vale. Llavors, primer aprenentatge nostre. Les STEM necessitem arribar a tothom i la millor manera d'arribar a tothom de vegades no és amb gràfiques i nombres, sinó que és comunicant idees i emocions a través de l'art. I per això, cada cop més, s'incorpora aquesta A a les sigles. És important perquè de vegades entenem molt bé el problema, però tenim problemes per comunicar-lo.
M'esteu dient coses? Vale, perfecte, res. Continua. I després a l'educació de la justícia global, que és la incorporació que fem als CEDU Globals, perquè també la podem fer servir per continuar argumentant les desigualtats, empoderar tothom i crear un món més just on sigui possible viure amb dignitat. De vegades, al curs ens explicava la Yayo Herrero que, ens ho sembli o no, la ciència actualment és de les poques coses que tenen prestigi social a l'hora d'opinar. Ara també ho estem veient a la pandèmia. Vull dir, quan la ciència diu, té un prestigi que de vegades des de la política o des d'altres camps no té. Llavors, aliar-nos des de la ciència a fomentar la justícia global li dona molta força a aquests temes que de vegades són més socials. Això ens deia la Yayo, que és antropòloga, i jo me la crec sempre, la Yayo. Vinga. Què ha passat ahí? Vale. I per tant, tot això junt seria això de l'ESTIM per la justícia global. Molt bé. Això és una mica espès. Ho passo perquè no sé com anem de... Sí, tiro endavant, no? Però, epa, que m'he anat... Disculpeu, tiro un peu enrere. Nosaltres ho tenim clar, per tant, la justícia intergeneracional, com entre el nord i sud, com tot plegat, doncs optem per l'educació, per la justícia global a les STEM, tot ple, no? Amb aquests mecanismes claus que ja ho hem dit abans. Capacitar-nos en continguts i metodologies, teixir comunitat, buscar sinergies amb altres actors, com ONGs i universitats, i generar i compartir materials, perquè quan et poses a fer bons materials veus que t'hi pots estar, per un sol material, t'hi pots estar molt de temps, fins i tot anys, i per tant, l'important és generar-los i compartir-los entre tots i totes i generar xarxa entre docents. Molt bé, concreció de tot plegat. Vale. Us expliquem una mica qui som i on venim als CEDU Globals. Vale. Ho faré molt ràpid, això. L'any 2014, dins d'un projecte europeu, l'Educació per la Cultura de la Pau, realitzar un curs online sobre aquests temes, sobre educació i justícia global a les STEM. Llavors, fins al 2017 s'està impulsant, conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, aquest projecte, integrar i promoure les problemàtiques globals d'ensenyament científic-tècnics. D'aquí surt el juliol de 2017 un curs per a docents, que es deia així, integració de l'educació per la justícia global a les àrees científico-tècniques de secundària, i aquest va ser important perquè d'aquí es coneixen els primers CEDU Globals i queden per fer un grup de treball. Un grup de treball que seria el grup de treball Edu Global STEM, primer uns quants Edu Globals, aquí presents alguns d'ells. Què van definir ells mateixos que es volia fer? Doncs volia crear un espai d'intercanvi entre docents, de formació interna, d'acollida i acompanyament, perquè sovint la gent que fem aquest tipus o tenim aquesta manera de veure l'educació és comú, si no està en un centre molt avançat, que a vegades n'hi ha de molt macos, que ens sentim una mica solets i que ens sentim els friquis del grup i llavors està bé que almenys hi ha gent igual de boja que tu a altres centres i això està molt bé. I la idea era generar propostes d'aula, a compartir amb la resta de comunitat educativa. Tornem-hi, això, no? Volíem elaborar i pilotar propostes didàctiques STEM que incorporessin aquesta mirada. La idea era crear sinergies amb altres grups de treball. Llavors crear una xarxa de docents STEM i participar en propostes de formació que es derivessin del mateix grup. Molt bé, comencen 5. Aquesta que veieu aquí són les produccions del Felip, que està aquí, que surt la foto i aquesta producció va ser una de les produccions arrels d'aquell any, que ara mateix, si no m'equivoco, ha pujat a l'Arc, el podeu trobar. Llavors, al curs 18-19 ens incorporem uns quants més, ja érem un grup de 15 i això comença a agafar volada. Aquí teniu l'Anna, la nostra edutuber particular fent de les seves. Us convidem a entrar al nostre canal de YouTube perquè la veieu.
Llavors fem una escola d'estiu el 2019. Això va ser una sorpresa, això va ser molt bonic perquè durant les sessions que teníem, em sembla que és la tercera sessió, la Marina ens va preguntar sobre quines persones admiràvem del nostre ram o que creieu que s'haurien de llegir. La tercera sessió del curs 18-19 i unes sessions després ens va informar que faríem una escola d'estiu on vindrien tots aquells ponents que havíem comentat. Llavors, aquí teniu les persones que van venir, dels que ens sentim bastant orgullosos. I el curs 19-20 va néixer a Barcelona el grup Ecofemistem, que és un grup de treball de docents STEM amb un enfocament ecofeminista, que són com les nostres cosinetes i que també funciona i està en marxa, exactament igual que el grup de Globals que operem a l'Autònoma de Barcelona. Com anem? No us veig. No sé si... Crec que no tindrem temps. Aquí hi ha un vídeo, està a la nostra web, i això també us ho passaré, de la nostra... de l'escola d'estiu que vam fer, que va ser bastant important per tots nosaltres. A veure, dieu coses? Disculpeu, és que no us veig. Vale, ho podeu veure aquí i podeu trobar també al YouTube les xerrades de les sessions que ens van fer tots aquests ponents. Però l'escola d'estiu va tenir, no sé si toca ara, va tenir una cosa important per nosaltres, un començament important, el que dèiem el com, no? Espereu, m'aturo aquí. Vam voler fer una escola d'estiu on nosaltres ens despulléssim. Per tant, el primer que vam fer la primera sessió és aquelles activitats d'aula que havíem preparat, les vam mostrar a la resta de companys perquè li fessin l'autòpsia, perquè realment se la miressin, ens diguessin com la podíem millorar, que si semblava, etc. I per tant, la primera sessió del curs no va haver cap ponent savi, sinó simplement els cursetistes savis ens van explicar a nosaltres com podíem millorar les nostres pròpies propostes didàctiques. A partir d'aquí vam tenir sessions amb la Yai Herrero, amb el David Bueno, amb la Digna Couso i la Neus Sant Martí. I quan vam acabar amb la Neus, que va venir perquè estaven preocupats per l'avaluació, ens va explicar que ho havien fet al revés perquè l'avaluació s'ha de tenir en compte des de bon principi. Llavors, igual l'hauríem d'haver posat la primera. Però, en tot cas, ja veieu l'alçada dels ponents i, a més, tot això es va fer al Bosc Turull de Barcelona, no sé si ho coneixeu, que és un centre d'educació ambiental molt particular, enmig de Barcelona, però que en plena natura. A més, vam fer un petit casal d'estiu pels nostres propis fills per el tema de la conciliació, que ens van fer... Ara em sortia el nom. Ara ho sortit de seguida. L'Explorium, ara m'ha sortit. A més, el càtering el feia la gent de Mujeres Palante, la xarxa Wi-Fi també ens la va instal·lar una cooperativa, o sigui, vam intentar que el com també fos important a l'escola d'estiu. Llavors, ja veieu que ens en sentim particularment orgullosos, perquè arrel d'això ens han fet molt coneguts i ens demanen molt que anem a llocs a explicar què fem i quines coses, i potser no som tan bons ni tan experts com per anar-nos explicant molt, però sí que és veritat que això va tenir una importància. De fet, a Rosa Ansat vam fer aquesta taula rodona que teniu aquí també en les mateixes dates, una conversa interessantíssima amb tota aquesta gent, amb la Iaio, amb en Jordi Domènech, la Digna Couso, la Beatriz Cantero i la Neus Sant Martí. Aquí també alguns dels presents també hi éreu. Em sembla que érem unes 100 persones parlant d'aquests temes. O sigui, se'ns va fer tot com molt gran. Al final, suposo que la sinergia era positiva. Aquí els tenim a tots. I el que dèiem, fixeu-vos en la imatge, que no tenim els ponents en un pedestal allà dalt a la taula, sinó que els vam baixar baix i ens vam ficar en cercle per allò que el com també sigui important. Això va provocar que ens atrevissin tots plegats a parlar i a interpel·lar directament els ponents per al tema de com estàvem asseguts. Alguns us reconeixereu a la foto. Vinga. Llavors, què estem fent o què volem fer o què fem a partir d'ara? Doncs seguim generant propostes didàctiques STEAM, volem seguir formant-nos en gent experta i volem teixir xarxa amb altres grups de treballs i entitats afins. O sigui que alguns de vosaltres que esteu en aquest curs, doncs, també podem teixir xarxa amb vosaltres. El que dèiem, el curs 19-20, la revista Ciències ens va dedicar el número 40, un monogràfic,
on vam presentar l'escola d'estiu, bàsicament, i les reflexions que anaven al voltant, la podeu buscar. Llavors, aquest any som un grup de 30 que seguim fent els nostres objectius fundacionals, però és que, a més, tenim la xarxa ja comença a ser gran i tenim molta relació amb la gent de Cofem i STEM, amb la gent de l'EduWikiLab, etc. I se'ns estan incorporant gent del món de la recerca. Llavors, sembla que podem fer un pont entre recerca i l'aula i per això, des d'aquest any, formem part de l'ICUAB, de l'Institut de Ciències de la Comunicació de l'UAB. I la idea és que aquest 2021 ens tornem a sentir prou valents per fer una escola d'estiu, la segona, que segurament haurà de ser virtual per les condicions del Covid, i que espero que estigueu atents per quan rebeu futures informacions, però la volem generar. I el futur? Doncs el que dèiem, incidir en institucions educatives i la comunitat educativa per generar la necessitat d'incloure aquestes dimensions de la justícia global al currículum formal. Ho podem intentar i qui sap, formar part de totes aquestes xarxes que veieu aquí i endavant. Llavors, jo tinc una pregunta. Com estic de temps? Com anem? Us presento 4 propostes d'aula que hem fet. Com vaig, Marina? Doncs no sé com estan, perquè potser podem parar un moment a la nostra gent. Queden quantes diapos queden? Perquè si només és presentar les propostes ràpid, pot ser un exemple que a la gent li sembli interessant. Sí, doncs ho fem ràpid. Molt ràpid, Disculpeu el rotllo, però és que... Vinga. Propostes d'aula, perquè us feu una idea de quin tipus de coses fem, no? Primera, hi ha aquestes 3. Mira, us fico només aquesta diapo, us les descric molt succintament i si algú té molt interès, com que us passaré aquest Power, si un cas remaquetat, que li canviaré algun logo, podreu clicar i anar-hi directament. Les propostes d'aula que tenim més o menys, acabades cap, estan totes en beta. El que us deia, fer una proposta d'aula d'aquestes dura un any de disseny i després la provem, la tornem a provar i encara 3 anys després de vegades no la donem per acabada, però Déu-n'hi-do lo provades i acabades que les tenim. La primera que tenim aquí és l'autopsia d'objecte al desig, és una proposta que planteja que al 2050 s'acaben els mòbils i han de fer tota una recerca als alumnes per veure per què, quin és l'assassí del darrer mòbil que s'ha venut al 2050 i a partir d'aquí van descobrint molts possibles sospitosos de l'estil de l'escassedat de recursos, de l'estil dels conflictes ambientals als països del tercer món, de l'estil dels problemes amb els residus, fins i tot obsolescències programades, etc. És una web que es pot trobar als sites, estan oberts i es pot executar. Una altra que era una activitat d'aquesta discrepància, una controvèrsia sociocientífica al voltant dels nens i nenes amb la dieta vegetariana. Si és convenient, no és convenient i es fa servir això per... No sé si... Em sembla que hi ha alguna autora per aquí, també si us la pot descriure millor. D'acord? Però aquesta és la idea, no? Fer servir una controvèrsia sociocientífica al voltant d'un tema com és el vegetarianisme. Una altra que es va fer, d'aquestes amb un component tecnològic important, que era un videomapping sobre micromasclismes. Al final la intenció era passar un vídeo final públic a la plaça del Poble sobre micromasclismes, prèviament treballar el tema des del punt de vista del contingut, del que són i quines són les problemàtiques del micromasclisme, i posteriorment tota la dificultat tecnològica que hi ha al darrere de fer un videomapping i programar-lo. I finalment tenim també aquí, aquesta està publicada al monogràfic de la revista Ciències, La revolució dels electrodomèstics, que és un estudi combinat sobre la tecnologia dels electrodomèstics
amb enquestes i reflexions sobre qui fa servir cada electrodomèstic a casa, qui agafa la taladradora i qui fa servir la rentadora a casa, i treballar així el tema del masclisme. Això és una mica perquè us feu una idea. I finalment, sí, potser val la pena també... No, espera't, si no, fem una cosa, aturem-ho aquí. Tinc després les fitxes, però jo crec que serà excessiu per si hi ha preguntes, qüestions o voleu dir alguna cosa al voltant de tot plegat o preguntes sobre les activitats, perquè si no porta molta estona. Us sembla? Sí, sí. Doncs sigueu. Pots parar la presentació, no? I ens veiem les cares. Voi, que no ho trobo. Stop share. Vale. Merci. Gràcies a tu, Bru. No sé com ho veieu, com esteu, alguns comentaris potser estaran bé, no? Ens queda mitja horeta i havia pensat de guardar uns 20 minuts Per poder comentar i fer que feu preguntes. i ara hi ha l'Uru i hi ha altres persones que també poden contestar. Sensacions, impressions, comentaris... O si no, el Sedu Globals, digues. No, dic, parlo jo, la gran, la que fa les coses de sensibilització sense passar a la pràctica, no. Perdona, que estic encantada de saber com puc millorar alguna proposta, com puc compartir algunes altres que crec i de lo molt que en sabeu i de l'empenta que teniu. Molt bé, estic molt contenta d'estar aquí, m'ha semblat molt interessant. Això us volia dir. Molt bé. Felicitats. No, gràcies. Vale, podem fer una cosa, si no... Hi ha algun comentari més? És que hi ha uns quants autors a les propostes aquí. No? Podríem explicar-les una mica millor. No sé si... Núria, tu havies fet alguna, no? Vinga, explica'ns-la una mica, Núria. Sí, però volia parar perquè tenia la sensació que portava molta estona de xapa. Després ensenyo la fitxa, però explica'ns una mica, Núria. El tema era com tractar controvèrsies, que era superinteressant i volíem trobar... Va sorgir de trobem un tema per fer controvèrsies a l'aula i tractar temes de justícia global i a part de ciències, de biologia i tal. I com que teníem al grup una experta en tractar controvèrsies, vaig dir, vinga, ens llancem a la piscina. I un tema que vaig trobar interessant des del punt de vista dels adolescents és el vegetarianisme, que sovint sempre hi ha aquell alumne que s'interessa pel tema i sempre hi ha una petita controvèrsia sobre... I amb el canvi climàtic també hi ha el tema de reduir la carn, Llavors és un tema que de seguida la gent es fica al lío. Tothom té una opinió o ha sentit a parlar coses i et pot portar a molts racons, a parlar de molts temes. Llavors, seguint un protocol de com fer controvèrsies a l'aula, que hi ha un llibre, diguem, editat també per gent que està aquí, que et diu tota mena de maneres de portar les controvèrsies a l'aula, doncs vaig dir, vinga, agafo aquest tema. Vaig buscar notícies sobre el vegetarianisme en infants i es veu que en algun lloc s'havia portat a pares que havien deixat que els seus fills fossin vegetarians a judici, com malpares, i després un altre que és que sortia que el McDonald's treia la seva dieta vegetariana. Llavors, com contraposem això? Si per una banda sembla que és supersà, per una altra banda algú hi ha perquè et poden portar a judici per deixar que els teus fills siguin vegetarians, I intentàvem fer com aportar informació. En general, a mi el que m'agradava és donar rols no triats, o sigui, rols a tu defensaràs això perquè sí, perquè t'ha tocat, i tu defensaràs això. I s'havien de preparar per defensar la seva part
Però, clar, per defensar la seva part també s'havien d'informar de la part de l'altre, perquè saps, has de saber tot, no? Tot el que et vindrà a dir l'altre o possibles coses, raonaments i arguments que et vindrà a dir l'altre i com rebatre'ls. I no era tant com qui guanya, sinó obtenir la màxima informació possible per treure una mica l'entrellat entre tots de, a veure, això del vegetarianisme està bé, no? Fins quin punt i com qui ho controla, no? També la part del control parental, que això també s'interessava molt. Hosti, necessito permís dels meus pares per ser vegetarià. Els meus pares poden pillar per la justícia com a malpares. Fins quin punt poden controlar la dieta d'un adolescent als pares? I donava molt a parlar també coses aquestes, no? De relacions de família, de poder dintre d'una família. I no sé, és això, podies acabar tractant temes de canvi climàtic o temes més nutricionals pròpiament, no? La gent que s'agafa molt al tema nutritiu, a temes inclús de lleis del menor. Llavors, és un tema que donava molt de sí i a més tots s'hi posaven, o sigui, no deixava indiferent a ningú i no sé, ara no recordo molt bé tots els passos, proposàvem uns passos, no era gens difícil, era molt fàcil de portar a l'aula i en general eren 2 o 3 sessions que ho fèiem. Ja està. I com que està penjat tot, ho podeu trobar tot i adaptar-ho a la vostra aula, a la vostra manera de fer, però és un tema que és resultor, no sé, a mi em va semblar que era interessant per des de molts punts de vista. No sé. Crec que els feien parlar amb les famílies, no? Els proposàvem unes preguntes que parlessin a casa i que investiguessin amb els pares. Sí, això era molt interessant, que havien de parlar aquest tema amb els pares, no? La controvèrsia aquesta i aquestes preguntes, a veure què contestaven els seus pares, no? Sobre això, també perquè es donés la controvèrsia també dintre de les cases, que també és xulo. I, perdona, no he entès, la informació la buscàveu vosaltres i els hi donàveu o la buscaven ells? No, nosaltres el que els donàvem era un parell de notícies per partir d'aquí. Des de que és tan sa que el McDonald's està dient que fa una dieta vegetariana, un menú vegetarià i tal, i per l'altra banda sortia una notícia d'una família que havia estat, uns pares que havien estat portats a judici per deixar que un fill seu, o una filla, no ho sé, fos vegetarià. I llavors com lligues aquestes dues coses, no? Si és tan sa i és tan guai, com després poden portar... Sí, aquest era el plantejament i després ells buscaven la informació. Sí, es feien diferents, no bàndols, però diferents, havien de defensar diferents punts de vista. Els punts de vista no són el seu, oi, Núria? És que no et sento bé. Defensar punts de vista Que probablement no era el seu. Exacte, no. L'argumentació per restar l'altre al que ells no pensen, no? Per dir-ho així. Sí, el punt de vista solia ser a l'atzar. Sí, això ho he entès. I també el que havien de tenir en compte és que s'havien d'informar també de l'altre, perquè a l'hora de parlar s'havien de també saber de què estava parlant l'altre i com podien respondre a els diferents arguments que els podia plantejar l'altre grup. I sobretot això que diu la Marina, que jo m'havia oblidat, de parlar-ho dintre de les famílies. Obrir el meló dintre de cada casa. Sí. També servia perquè ells dintre de la seva casa parlessin de temes de canvi climàtic, de nutrició, de responsabilitat parental, etc. Que també està xulo que en parlin. Hi ha més informació que està tot penjat a la guia de competències per transformar el món, que veig que el Felip en el xat us ha anat posant els enllaços i els podeu consultar de les 4 activitats que explica el Luro. Felip? I aquesta també. No sé si... Ven una mica a l'autòpsia, va, un momentet. Jo pensava que la vendries tu, que era teva, però bé. És que tu hauries d'estar fent el que faig jo i jo al revés, però bueno. Ho has fet molt bé, Euro. L'autòpsia de l'objecte del desig, la veritat és que és un projecte inacabat.
però jo crec que serà un projecte inacabat sempre, perquè l'ha fet servir molta gent. O sigui, nosaltres mateixos l'hem fet servir un parell o 3 d'anys i enguany l'Anna, que és l'altra noia que no està, del grup de 3, que fèiem l'autòpsia del desig, l'està implementant a Can Uriach a segon d'ESO. La cosa va partir de que fèiem classe a batxillerat, a Ciències del Món Contemporani, i l'Uru feia classes de Geo, de CTMA. Aleshores, ens vam juntar com per dir, què fem? Perquè podem fer el que vulguem. De fet, Ciències del Món Contemporani és una assignatura que permet molt treballar l'STEM per la justícia global, perquè tens alumnat que va més encaminat cap a humanitats i alumnat que és de ciències. Aleshores, és perfecte per establir diàlegs entre ells. La cosa és que parlant de què volíem fer i una miqueta quin era el punt de comunió dels 3, vam trobar que el tema dels recursos minerals, relacionar-los amb els conflictes armats, relacionar-los amb l'ús de les pantalles i tot això era molt potent. I aleshores vam dir, com ho fem perquè sigui atractiu el revisar-ho. I aleshores li vam donar la volta i vam pensar en un futur distòpic, una miqueta així, però amb l'Uru estem parlant, l'hem de posar un nom, encara no està registrat, però serien com distopies possibles, com per exemple que una pandèmia faci que tothom es quedi a casa. Doncs això seria una distopia possible. És una cosa que fa un any ningú s'ho hagués imaginat i goita. Doncs que s'acabi de fabricar l'últim mòbil, així de cop i volta, i que els polítics i les empreses no ho hagin pensat, que s'acabarà el mòbil, també podria ser una distopia possible. I posar l'alumnat, el que hem vist a l'hora de fer l'autòpsia del desig, és que posar l'alumnat en aquesta situació futura possible és superpotent, perquè els fa moure moltíssim. Nosaltres vam fer el projecte fent com un... Espera, que hi ha una matxacada. César, que vols dir alguna cosa? Nosaltres estem fent-lo ara a l'Institut Les Vinyes. Què dius? Oh! Que guai! Sí. Molt bé. A quin curs? A segon de l'ESO. A segon de l'ESO, també? Sí. Molt bé. Escolta, doncs heu de contactar amb l'Anna per veure sinergies i de tot. Que guai. I tant. Hòstia, això no m'ho esperava. Jo tampoc. Que gran. Doncs la idea era... Nosaltres vam fer grup d'experts. Si ho vols explicar, César, com ho esteu fent? Hem començat exactament com tu deies, surt una notícia del 2050 que es titula El mòbil s'ha mort. I llavors, clar, els hi vam donar com un retall de diari i ells quan ho van llegir estaven flipant. Com que s'acaben els mòbils? Sí, l'últim fabricant de mòbils del món, que és Xiaomi, Xiaomi va tancar l'any passat i ara queda només Samsung i els últims 300 mòbils es subastaran per no sé quants bitcoins i, clar, els nois estaven flipant quan llegien això. I després ja van veure que era una notícia fictícia, però els va impactar moltíssim. Llavors, a partir d'aquí, estem començant a treballar-la. Ara fa 2 setmanes que l'estem endegant. Amb la notícia incluïm molts elements que també podrien ser reals. Per exemple, que es treballés en bitcoin en comptes de treballar en euros o en dòlars, que és una cosa molt possible. Introduïm també que fabricants que ara són minoritaris o que estan començant a despuntar són els que corten el bacalao i Apple, per exemple, ha desaparegut perquè els han fotut una clatellada a nivell internacional perquè van descobrir que en unes mines maltractaven nens, que és una cosa que ja se sap, però ho va descobrir la justícia que va més tard. Un munt d'elements així distòpics. El que fèiem era analitzar la notícia per veure com de possible era realment. Analitzàvem diferents elements i dèiem a veure com de possible. Això amb l'anàlisi aquest crític del Jordi Domènech. Un cop fèiem aquesta anàlisi i ells veien que... fèiem una... No era el crític. Escala de certeses. Escala de certeses. Com de cert és això que t'està dient la notícia. Aleshores, ells veien que, ostres, no era cert perquè era del futur i no havia passat, però era molt probable. I a partir d'aquí es mobilitzaven. Fèiem grups d'experts, hi havia
gent que investigava sobre ONGs i sobre problemes en tot el món, gent que investigava sobre mineria i sobre els minerals, recursos, quantitat de recursos a l'escorça terrestre, etc. Gent que investigava... La taula periòdica, per exemple. Sobre la taula periòdica, quins elements hi havia, com estaven distribuïts aquests elements, etc. I uns altres que estaven investigant sobre el tema del reciclatge, què passava amb el reciclatge, què era la mineria urbana i coses d'aquestes. Aleshores, cadascun d'aquests treballava en el seu àmbit. I després es tornaven a ajuntar per tenen com un full amb una autòpsia, amb la foto del mòbil, i aleshores la causa de la muerte, etc. Ens vam flipar una miqueta. La cosa és que al final ells han de donar una raó de per què el 2050 s'acaba el mòbil. Però l'important, o sigui, el resultat final tampoc ens importava tant. El que ens va importar molt era tot aquell procés que al final l'alumnat, per exemple, a mi em va agradar molt en la meva classe els de les ONGs. Tots els experts i les expertes d'ONGs que van als seus grups base eren molt radicals amb les seves postures. És a dir, és que cada cop que compreu un mòbil s'estan morint no sé quants nens. I les dades, aleshores ensenyaven les dades. Mireu, és que al Congo no sé què, no sé quantos, mira, tant, no sé què. I ho havien calculat. I eren, de veritat, era espectacular. O sigui, cap campanya pot superar el que l'alumne li diu a l'altre alumne, de veritat. Era espectacular. Una altra cosa molt xula de l'autòpsia, de l'evolució que està agafant d'aquestes noves modificacions, o almenys una que he incorporat jo, vaig incorporar després, em sembla que l'Anna està incorporant també, és que hem ampliat al final amb el relat. O sigui, explica'm què ha passat des d'avui fins al 2050 perquè el 2050 s'acabin els mòbils. Obligar-los a fer un relat distòpic o possible d'un futur que ells no esperen, mola molt perquè els fa canviar el xip. O sigui, quan tu expliques una historieta possible que acaba en un lloc on tu no t'esperaves, funciona molt bé per explicar futurs alternatius que si són contemplats porten cap al decreixement i coses que era realment l'objectiu ocult del projecte. Llavors és molt guai fer-los explicar històries, o sigui, per això allò de les distopies que deia el Felip, fer-los explicar històries els canvia el xip. Llavors quan els pregunten si ho veuen més o menys possible, canvien. Ho veuen més possible, al final. De fet, hi ha una sèrie ara que ens ha robat la idea, que es diu El col·lapse, i va molt en aquesta línia de distopia possible o distopia probable. És conya, no han robat, per dir, ho vam deixar obert. Molt bé. No sé. Què fem, Marina? Com anem? Hem explicat les dues que hi ha gent aquí que les ha fet i les ha provat. Ens queden 10 minuts. Ensenyem la fitxa? Jo potser, no sé què us sembla, mostrar un moment la fitxa i llavors fer un tancament, que sí que volíem fer un tancament de 3 minuts. Super ràpid. Espera't un segon abans de presentar. Un moment que m'ordeno. La fitxa és spoiler, de l'últim dia? Sí o no? Si no voleu, no l'ensenyo. Es pot ensenyar i adéu. Vull dir... Molt ràpid, vinga, molt ràpid. Espera't, que ara jo no us estic ensenyant res, oi? Espera't un segon, que ara m'he liat. Aquí. Share screen. Vale, un segon. Pas. On estic? Un moment, que és que fa el que vol, això, Esteu veient coses estranyes, oi? Ara sí. Un momentet, que ho faig gran. És que tinc... Molt bé. Molt ràpid, perquè és spoiler, no? Què fem? Una de les coses que hem configurat és aquest tipus de fitxes, que diu que l'últim dia serà important, només perquè ho veieu, no? Quan feu un projecte, es pot fer servir aquesta bastida per dir un projecte. De fet, em sembla que és el que us demanarà al final. Doncs això, no? Títol de projecte, curs, àmbit, autories, tot plegat, tot això, aquests aspectes. I aquí, no? D'objectius, que seria que el que volem que passi, que volem que aprenguin, n'hi ha de pedagògics, són els objectius que sempre posem, però també volem posar objectius pseudoglobals i això ve del món de les ONGs, l'impacte esperat. O sigui, què espero que passi i on espero que impacti.
en aquell sentit d'entrar en acció. Llavors, a partir d'aquí, doncs, planificacions, ja ho veieu, destaco coses, com s'inclou la creativitat, per exemple, és important, per allò de l'ESTEM, si li fiques la casella i pensaràs, quines pràctiques posem en lloc, obertura de la proposta, això també sempre és important, prenen les iniciatives l'alumnat o els diem nosaltres o dirigim, no? Si coordinarem internivells, treball cooperatiu, relacions i aliances, aquest tipus de fitxa ens obliga a pensar-hi. Una cosa important de la fitxa és no cal omplir-ho tot. Una bona activitat, per exemple, de justícia global, no cal que toqui els 6 eixos de la justícia global. Aunque en toqui 2 potser ja està bé. O les 4 dimensions, no és necessari sempre, perquè si no ens tornem bojos allò en fent xecs al checklist. Llavors, a partir d'aquí, activitats... disculpeu, inici, desenvolupament i tancament, i això que deia, no? De justícia global, concretament, què? Hem tocat algun eix d'aquests que tenim aquí? Ciutadania, drets, gènere, sensibilització, etc. Ciutadania, gènere, cultura de la pau, sostenibilitat. Veig que s'ha desconfigurat una mica, em falta algun. Els 6 eixos, n'hem tocat algun. I de les 4 dimensions, n'hem tocat alguna o ens centrem en alguna i per què ho fem i com ho fem. El que dèiem, no cal fer tots els xecs, però potser alguns dels xecs sí. Ja està, simplement perquè tingueu el tastet i ja no faig més spoilers, si us sembla. I me'n vaig. Va, ja està. Doncs no sé si a algú li queda algun comentari, alguna cosa que vulgui fer. Clara, no sé si estàs dient alguna cosa. Perquè si ningú més vol dir res, jo crec que avui Déu-n'hi-do les coses que hem dit i que han sortit. Passarem al PowerPoint, que l'Uru deia que el passaria a Euri. Sí, sí. I us hem ja passat diversos materials pel xat. Així que, si us sembla, per tancar, sí que ens agradaria poder tenir una mica de valoració de com marxeu i fem una proposta així molt senzilla i ràpida, perquè no volem dedicar-hi molt temps, sinó per fer-ho tots alhora us demanem que en el xat escriviu 2 coses. Ja que esteu molt acostumats a haver de posar de l'1 al 10, doncs us fem posar de l'1 al 10. Com valoreu la sessió, que us ha sigut útil, que us heu tret coses interessants, el que vulgueu. De l'1 al 10, quin número posaríeu de com vosaltres valoreu la sessió per vosaltres. I un adjectiu, 2 o 3 paraules, una frase de què us emporteu, algun aprenentatge, alguna sensació, cadascú el que li surti. Per d'una banda recapitular una mica vosaltres i de l'altra que nosaltres també tinguem una mica de valoració de la sessió per poder continuar amb el curs. La intenció d'avui ja ho heu vist, que era introduir la temàtica i la setmana que ve seguim ja entrant més en matèria. Així que si voleu això, 2 o 3 minuts. ¿Puedo pedir una cosita? Algunos perfiles tienen el nombre todavía de otra persona o de alguna entidad o así. Si es posible, no hace falta que sean en la misma valoración, sino en el chat si podéis poner realmente me llamo tal. Especialmente las personas que están en la lista del departamento para poder hacer la anotación en la asistencia y que no quede. Gracias. Son 2 o 3 perfiles, que no sé quién es, pero... Aprofito, César, si esteu provant l'autòpsia, quan acabeu, feu feedback, sisplau, envieu-nos coses a canviar. Perfecte. Bueno, perquè l'Anna no hi és, però ella ha muntat un vídeo, que li hem dit que el pengi, perquè la notícia ha passat de ser de diari a ser de televisió. I ha gravat un vídeo per fer-ho. O sigui que això, a veure si ho podem penjar i ho tindreu. Fantàstic.
También os compartiremos el resultado de las pantallas de expectativas de las 2 preguntas que os hemos hecho, porque han sido muy reveladoras, ¿eh? Cuando decía, ¿qué es lo que no os queréis encontrar aquí en el curso? Sobre todo, no queréis el tocho teórico, sino queréis cosas prácticas. Y hubo alguien que no se quiere encontrar a su exnovia, pero bueno, está bien. Estic a tope. Sobre todo la sinceridad hay que mantenerla en las formaciones. Alguna cosa més, Mariano, compartir? Yo creo que ya está todo, ¿eh? Haremos un recordatorio de cara a la próxima sesión, de todas formas, por ahí el jueves o el viernes por la mañana. Para que no os olvidéis que nos encontramos los lunes de febrero. Y cualquier detalle de horarios y de temas y eso podéis escribir al correo también. Sí, perfecte. 19:30, clavado. Uau, superpuntual. Molt bé. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, fins dilluns. Adéu. Bona nit.